Jurassic Park, naixem en una dictadura, en l'any 1971-72, neix Comediants, i des d'aquell moment hem anat avançant sense pensar-ho. Som una gent que fa un teatre com reflexiu a posteriori. Fem una història i després reflexionem i diem, hem fet això, això ens pot portar. Hem sigut un grup de tastaolletes perquè al començament i després ens ha agradat tot. Hem fet teatre de sala, hem fet teatre de petit format, d'enorme format, de gran format, de familiar. Hem anat al carrer, hem fet coses enormes al carrer, hem fet les Olimpiades, expos, hem viatjat per tot el món. Tenim un espectacle que es diu Dimonis, que l'hem fet als 5 continents, l'han vist milions de persones i heu ocupat primeres pàgines de tots els diaris, no com a espectacle, sinó com a succés social. I hem fet cine, hem fet televisió, hem fet llibres, hem fet CDs, hem fet exposicions i encara estem. I l'any que ve celebrem els 40 anys de Comediants, o sigui que això és un... Sí, jo primer et diria que és un teatre de sentits, un teatre de sentiments, de sorpresa i de màgia. Sorprendre l'espectador i sobretot de donar-li energia, de revolucionar-lo perquè no faci anàlisis quan ho veu, sinó després a casa seva o amb els amics analitzar tot allò que ha passat. La cultura tindria que ser el mateix que tenim sanitat i educació. Cultura seria l'altra part per l'esperit. S'han de fer ponts perquè quan hi ha una riera o un riu s'ha de passar d'un cantó a un altre. Doncs la cultura és un pont que ens fa travessar de gens de diferents ètnies, de diferents pensaments i que ens ajunta i ens pot fer ajuntar. A través de la cultura és l'únic pont de salvació que tenim perquè la humanitat avanci, sigui generosa, sigui comprensiva, que morim en pau, que visquem en pau, que naixem en pau. La cultura és l'únic i, per tant, i tot el que és la creació, la pintura, la música, eixampla coneixements, eixampla també emocions, et fa apropar a altres que d'una manera potser no ho pensaries que estem en la mateixa barca. Jo penso que a Catalunya, per diria tot arreu, és l'aventura, el risc. Estem tots sota una pressió de que l'has d'encertar, no et pots equivocar, i això és terrible, perquè això crea uns formats com molt previsibles, en el fons, perquè no hi ha lloc a la investigació, no hi ha lloc a l'equivocació, que és el millor que pot passar a la vida. Tu aprens quan t'equivoques, quan has arriscat. Si no hi ha risc, no hi ha el més enllà, per dir-ho així. Per tant, jo sempre celebro quan m'he equivocat moltes vegades, moltíssimes, sempre ho he celebrat perquè m'ha portat a uns terrenys nous, m'ha portat a una visió més crítica, m'ha portat a analitzar les històries. I faltaria molta més imaginació i ser un teatre de debò nostre, anar a les arrels nostres. Ara ja es fa molt bé tot el teatre del món, si tu veus a Londres el mateix que aquí, el mateix que allà. Però tindríem que fer una cosa que només es veiés aquí, que la poguéssim veure allà, però la d'aquí, no al revés. Això seríem rics de debò. Persèfone dèiem que era l'últim espectacle d'un cicle i d'un cercle d'aquest comediant genèric que hem parlat del joc, de la festa, de l'amor, de la vida, dels somnis, del dia a la nit, de la Mediterrània, del pas del temps, i l'amor era el final, per tant teníem que fer-lo. I ens vam dir, fem-lo, perquè així celebrarem els 40 anys que ja ho hem fet tot i podrem renéixer i podrem inventar-nos una nova fórmula.